Des de les oficines de Tus Media a Granollers es gestionen classesparticulares.com i tusclasses.com, les comunitats de professors particulars de parla hispana més grans del món. Ara, aquesta companyia està d'enhorabona. El grup Redarbor, propietari de la borsa de treball més gran de l'Amèrica Llatina, ha adquirit el 20% de tusclasses.com, un fet que impulsarà la internacionalització de la firma granollerina per aquesta zona del món. És una inversió molt important per nosaltres perquè ens permetrà créixer i sobretot ampliar el nostre mercat, arribar a nous clients potencials, en aquest cas alumnes i docents de tota Amèrica Llatina, ja que el nostre soci doncs, té una presència molt important des de Mèxic fins a Argentina, Xile, Brasil. És molt important ja que precisament la relació que hi ha entre l'ocupació i la formació permet moltes sinergies i moltes formes de col·laborar i treballar plegats. Tus Classes va néixer amb l'objectiu de posar en contacte professors particulars i alumnes que necessitaven classes. Ara ja està present a 14 països i és utilitzada per més de 2 milions d'alumnes. Pots buscar tant professors que estiguin a prop teu, si ets de Granollers, per exemple, de Barcelona, pots buscar professors que estiguin per la teva àrea o professors que puguin fins i tot venir a casa teva i d'altra banda també oferim un servei perquè puguis fer les classes a través del teu ordinador, a la teva tauleta o al teu mòbil. Llavors, en aquest cas, pots arribar a fer fins i tot classes amb professors que no necessàriament han d'estar a Catalunya o a Espanya i pots triar, doncs, per exemple, fer anglès amb un americà, que pot estar en aquest moment a Boston o a Nova York. D'aquesta manera, Tus Classes formarà part dels projectes participats per David González, cofundador de portals tan coneguts com Segundamano.es, Fotocasa.es i Cotxes.net.